Escrivem en un pòsit el teu nom i una cosa que pots oferir en cada pòsit. En els blocs, doncs aquelles coses que vull demanar. I tot això ens anirem a fora i anirem dirigits a l'objecte. El jove ve amb dubtes, amb inquietuds, amb pors, amb incertesa. Necessiten algú que els hi marqui, que els acompanyi a definir el seu pla d'acció amb l'objectiu de trobar una feina o fins i tot amb l'objectiu també de reprendre els estudis, de qualificar-se professionalment. En las charlas que he pasado con ellos siempre me han dado nuevos consejos, mejora de la imagen, manera de enfrentarse al público, adquirir nuevas aptitudes en cuanto a, por ejemplo, asertividad, creatividad. Saber también, ¿no?, de yo tengo esto, qué sé hacer y qué te puedo ofrecer. Parlant, escoltant els altres companys, pues vaig agafar confiança i ara mateix, al febrer, vaig trobar feina gràcies al treball que vaig fer al coaching laboral, la confiança que he anat guanyant. La gent jove, si sobre les ganes, la xispa, les ganes d'emprendre, la motivació, doncs això, l'enginy i, evidentment, doncs, aquesta frescura que té el jove respecte d'una persona d'una miqueta més adulta o més experimentada. No? Segur que hi ha molta altra gent que els sembla que és xulo igual que vosaltres. Gràcies.